nosaltres pensem, del resultat d'aquesta enquesta, que la gestió de l'Ajuntament està globalment ben vista, amb excepcions, amb alguna excepció. La segona cosa, que jo crec que és evident, en totes les preguntes que es compare amb la resta d'institucions, la valoració de l'Ajuntament de València és significativament superior o molt significativament superior a la visió que es té del govern de l'Estat. Jo crec que això és una qüestió clara. En quant a la gestió dels serveis, la tercera conclusió s'aprova d'una manera molt clara, amb una única excepció. És una altra cosa. La quarta, que jo crec que és clara, que el que vos comentava fa un moment, hi ha una certa tendència a una valoració optimista, no molt significativa, però que jo crec que és clara. La cinquena, que me sembla molt significativa, i jo he de dir que em satisfà moltíssim, és que el transport públic en València és molt ben valorat, la valoració és molt positiva i crec que això és un tema important. I l'última és la situació complicada de la situació econòmica, de la situació laboral, que es percebeix clarament, però encara que, repeteix, hi ha una certa tendència a l'optimisme.